En aquests dies que estem tancats a casa i que no podem anar ni a la biblioteca ni a les llibreries a buscar les últimes novetats, jo recomano un llibre que segurament molts de vosaltres potser teniu per casa i no sé si us heu animat a obrir, que és El perfum. El perfum ens porta a la França del segle XVIII i ho fa sobretot a través de les olors, unes olors que ens arriben absolutament vives i nítides com si les tinguéssim davant dels nassos. A través del seu protagonista, que és Jean-Baptiste Grenouille, un home que és superdotat amb el sentit de l'olfacte, descobrim tot el seu món només a través de les olors. I bé, recordar-vos que si us agrada el llibre, també es va fer la pel·lícula que es va rodar fa uns anys precisament a Girona i que també val molt la pena.